Ara que iniciem l'època estival, hem de tenir especial cura de les nostres orelles, perquè l'augmentar l'exposició a l'aigua amb els banys, tant sigui de piscina o de mar, és més fàcil que augmenti també el número d'otitis. El primer que tindríem que fer és anar a fer una consulta amb l'especialista per assegurar-nos que no tenim de base cap mena de problema, treure l'excés de cera i una vegada que això estigui solucionat, hem de tenir en compte que d'entrada no és recomanable col·locar taps de protecció contra l'aigua en aquells pacients, en aquelles persones que no tenen cap mena de problema. En les persones que tenen una perforació timpànica o una otitis supurada o en els nens que porten drenatges transtimpànics de ventilació, sí que és recomanable col·locar aquests taps, però en les persones que no tenen cap mena de problema, el recomanable seria insistir molt en el secat una vegada que sortim del bany, inclús amb aire o amb productes secants, perquè de fet el tap el que fa és petits traumatismes a un conducte que ja està macerat i això podria ser la porta d'entrada dels gèrmens i provocar les otitis. Si a pesar de tots aquests consells i de totes aquestes cures hem arribat a tindre una otitis, ho notarem perquè el conducte se'ns inflama i apareix un dolor intens. Llavors és el moment de tornar a consultar l'especialista que amb tractament oral, amb analgèsics, ens calmarà aquest dolor i amb tractament tòpic mitjançant gotes solucionarà la infecció.